Es presenten a Amposta els actes d'homenatge al 120è aniversari del naixement de l'escriptor Sebastià Juan Arbó. L'Ajuntament d'Amposta, juntament amb l'Arxiu Comarcal del Montsià, han programat des del 28 d'octubre, data de naixement de l'escriptor, i fins a la mateixa data de 2023, l'any Arbó. Per a commemorar aquesta efemèride, s'han programat un seguit d'activitats que valoren el seu treball i que analitzen des de totes les vessants el seu legat. Pensem que és important posar en valor el patrimoni cultural i, en aquest cas, literari de la nostra ciutat i del territori, sobretot fer-ho des d'una part molt seriosa en investigació, no?, en recerca, i també posant en valor el que és la conservació del patrimoni, en aquest cas, a dins de l'Arxiu Comarcal. Els actes estan orientats a lectors, estudiants i investigadors. Per aquest motiu, s'hi han programat activitats de tota classe, des de rutes literàries pels indrets i paratges que apareixen en les obres de l'escriptor fins a exposicions del seu procés de creació. La voluntat de tots aquests actes, tant des de l'Ajuntament com dels centres que col·laborem, és potenciar el coneixement de l'obra d'Arbó, tant a nivell educatiu com de recerca com del públic en general. La col·laboració imprescindible necessària dels centres educatius per tal que es treballi l'autor a les aules, que sabem que és el primer pas necessari perquè es pugui conèixer i se pugui difondre i en un futur potser formar a futurs investigadors. La programació començarà el 28 d'octubre amb un cicle de 12 hores de lectura de les obres d'Arbó, en la que participaran alumnes dels centres educatius de la ciutat, i finalitzarà a la tardor de 2023 amb el primer congrés Sebastià Juan Arbó, que comptarà amb ponències d'investigadors i docents que estudien la figura i obra de l'escriptor.